Acabem de finalitzar la segona jornada d'estudis de la mà, estem supercontents. L'any passat vam convidar la comunitat marítima a definir quins eixos de treball volíem fer des del Museu Marítim de Mallorca. Enguany l'hem tornat a convidar i a més hem portat professionals i convidat a professionals de museus i de patrimoni per veure com ho podíem mostrar des de les sales del futur Museu Ses Voltes. Així que estem meravellats, contentíssims, agraïts i esperem trobar-nos a les terceres jornades d'estudis de la mà a l'any 2021.